Ara. Bon dia, vaig exposar el meu poble sobre la narrativa. Primer que tot, la narrativa forma part de la producció literària en la qual l'autor vol expressar fets històrics o reals, imaginaris o fantàstics. Es basa en un text que explica una història des d'un punt de vista determinat. Està escrit en prosa, és a dir, s'oposa a la poesia, que està escrita en vers, tot i que hi ha prosa poètica i poesia en prosa. Tota literatura està escrita en prosa, segons això pot ser el conte o la novel·la. El conte és de narració curta i el podem dividir en dos apartats, el conte popular i el conte literari. El conte popular el compon dos paraules. Primer, conte. Un conte és una narració generalment breu on s'explica una història a partir d'uns personatges reals o imaginaris. I popular pot dir tradicional, del poble, fa molts anys. El conte popular té unes característiques. La primera és que es transmet en generacions, és a dir, d'avis a pares i de pares a fills. És d'autor anònim, és a dir, no és que no hi hagi autor, sinó que l'autor no el coneixem. Es transmet bàsicament per tradició oral. Aquesta és la raó perquè moltes històries es modifiquen. Tot i que ara estiguin escrites, antigament no s'escrivien. Van ser els folcloristes qui van anar pels pobles recopilant les històries. Joan Amades és el folclorista més conegut a Catalunya. L'origen dels contes populars està a les nits, sobretot en les d'hivern, perquè la família seia a la vora del foc i la gent gana contava les seves històries. Podíem contar 4 tipus d'històries. La primera és el conte literari, que és d'autor anònim i de transmissió oral, com per exemple les 7 cabretes i el llop. La rondalla. La rondalla relata fets d'un temps remot però situa la història en un lloc proper. També és anònima i tracta de temes de caràcter imaginari. La princesa de la Mel és una rondalla típica catalana. La llegenda. La llegenda és d'aparença històrica i conté elements imaginaris. Segons els elements imaginaris la podem classificar en 2 grups. Les llegendes clarament fantàstiques, on apareixen dracs, fades, gegants, etc. i llegendes sobre la història d'un país, com per exemple la llegenda Serralló. Finalment, la faula. La faula relata fets meravellosos amb un ensenyament moral, una moralitat. La llebre i la tortuga n'és un exemple. Anem a passar a explicar el conte literari. El conte literari sol ser breu. S'escriu en prosa i, al contrari del conte popular, és d'autor conegut. També utilitza llengües i uns temes moderns. La Crida i Cirú, de Joan de Déu Prats, és un exemple. La novel·la, de narració llarga. La novel·la és un text relativament extens on s'explica una història a partir d'uns personatges, una ambientació i una narrativa. També poden aparèixer diàlegs i descripcions per fer més bonica l'acció. N'hi ha de diferents tipus. La primera és novel·les d'aventures, on els fets que transcorreixen són plens d'aventures. Tom Sawyer és un exemple. Les novel·les amoroses. Les novel·les amoroses són aquelles en què 2 personatges estan enamorats. Romeo i Julieta de William Shakespeare és un exemple. Les novel·les de ciència-ficció on els fets que transcorreixen no són reals. El Petit Príncep és un exemple. Les novel·les fantàstiques on els fets que apareixen estan plens de màgia. En la Porta Encantada el que transcorreix és que els animals parlen i van vestits com els humans. Les novel·les policíaques on els fets que transcorreixen són perseguits per la policia, com per exemple els crims, els assassinats, els robatoris. En el misteri de l'habitació groga el que transcorreix és un crim. Les novel·les de terror. Les novel·les de terror són aquelles en què quan llegim ens fan tenir por. Cosgril és un exemple. Per últim, les novel·les psicològiques, on solen tractar de la psicologia de la dona, perquè és més complex i, per tant, és més interessant. Així pues, a l'home de Mercè Rodoreda és un exemple. I fins aquí el meu poble.